llibre. No està inspirat. No estic inspirat. Jo estic acostumat a no ser la nostra Cristina. Sí, bueno, a veure, avui, som els que no tenen Cristina. Gràcies per això, No m'esperava res d'això. He vingut un sopar més entre amics i això em feia com boi, no? Bueno, pues, en tot fet, aquesta sorpresa, i com no vol preparar res, m'ho foto sense papers. Bé, algú pensa que estic fotut, que estic morint, que tu, jo m'he posat l'atenció i estic entre el 12 i el 9, que és el 91 i mig, en sobreterro. Estic en ple rendiment, ha sigut una setmana, perquè ho feu tenint una idea, no? M'he contestat a Griseta, el corró, Però bé, aquesta setmana passada ha estat una setmana molt, molt forta, que podria d'alguna manera resumir fins avui el que heu corregut. Com sabeu alguns, venim de Ceuta, de contar-les en un congrés de l'anellament, del Kosovo que ha patit, i després d'aquesta setmana d'estar parlant 3 o 4 dies de les aus, tornem el dimarts a Castelló, immediatament a classe. El dimarts per la vesprada hem escrit un llibre, a part del text, una exposició de Mussol de retrospectiva de ceràmica, això tocava art, no tocava natura, encara que hi havia un repàs per la natura perquè al final va acabar pintant quadres de natura que ens agradaven molt. Però dimecres, de la nit, com ja tenia el dia lliure i per l'esplada tenia la classe, em vaig anar a Cabanes. 26 anys al Prat de Cabanes Torreblanca i pensé continuar, és on vaig fer la tesi, efectivament. Després per a l'esplada, aquesta setmana s'ha tocat Petra, Enric. Aquesta setmana m'ha tocat repartir tot el material del toll de Valentí,